Fraccions en una recta numèrica. Puc representar les fraccions en lloc de en blocs en una recta numèrica. Sempre agafarem el 0 i l'1. Aleshores, quina fracció representaria la recta numèrica? La part ombrejada. Aleshores, tinc el 0, tinc l'1. I la dividisc en 4 parts que tenim ací dalt. Faig les 4 ratlletes a la recta i ara ne subratlle 3. Quantes parts n'ha agarrat? 3. De quantes? De 4. Aleshores, esta correspondria a 3/4. Anem a escriure la fracció de la part ombrejada. Primer, mira, el del 0 a l'1 n'hi ha quantes parts? 1, 2, 3 i 4. I quantes estan subratllades? 1. Aleshores, la fracció serà 1/4. Seguim. En esta quantes parts té? 1, 2, 3, 4 i 5. Ja sé que el denominador serà 5. I quantes parts ombrejades? 2. 2/5. I la última. Quantes parts té? 1, 2, 3, 4 i 5. I quantes ne tinc? 3. Serà 3/5. Així anem a pensar quins punts de la recta numèrica estan representats. Per exemple, en el primer, quina fracció correspon? Ara comptaré les parts per a saber el denominador. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. El denominador serà el 8 i el numerador què serà? 1. Anem a veure esta quina serà. El denominador serà 8 i quin serà el numerador? 2, 3. El denominador serà 8 i el numerador serà, sabem, 3, 4, 5, 6. Ja el tenim. Ara vull col·locar 3/5 a la recta numèrica. En quantes parts iguals heu de dividir la recta numèrica? Molt bé, 5. I quantes parts anem a subratllar? 3. Molt bé, anem a fer-lo. Ja la tinc dividida. Aleshores, quantes parts subratllaré? 3. Començarem numerant-la. Esta serà el 0, 1/5, 2/5, 3/5. Anem a fer la comparació d'aquestes dues fraccions que recordeu que ha de ser la representació igual de llargues, les dues barretes. En aquesta tenim 4 parts de 5 i en aquesta tenim 3 parts ombrejades de 4. La més gran serà 4/5 és més gran que 3/4. Quina fracció es troba més a la dreta? 4/5 o 3/4? 4/5. Puc fer la representació en la recta numèrica. Així estaria en la mateixa recta numèrica, marque 3/4. Per tant, més a la dreta està 4/5. Aleshores, la conclusió que puc treure és que una fracció, quan més a la dreta estiga representada, serà que major. Molt bé. És exactament el mateix que en els nombres enters. El 2 és més gran que l'1, el 3 és més gran que el 2, exactament igual. Vaig etiquetar aquestes rectes numèriques. En aquesta seria què? Seria el 0, 1, quart, 2, quarts, 3, quarts, i ja vindria, esta seria el 4/4, que és el mateix ficar 4/4 que 1. Ara tindria, en esta ficaria un 6è, ja que està dividida en 6, 2/6, si ens fixem, hi ha dos punts que coincideixen en les mateixes rectes numèriques, aquest i aquest. Aquestes dues fraccions que coincideixen en un punt en la recta numèrica també les anomenarem com equivalents. Molt bé. Vaig a ordenar aquestes fraccions i me vaig ajudar de 3 rectes numèriques. Vaig a posar el 0 i l'1, ja ho tinc, i ara faré 2/3, l'he de dividir. En quin punt estaria 2/3? Així. Ara he de representar 3/4. Dividiré la recta numèrica en 4 i el col·locaré així. 3/4. 3/5 la ficaria així. En la recta numèrica el més major és 3/4, el seguiria 2/3
i el seguiria 3 cinquens. Fem l'exercici B. 1/3, estaria ahí, 1/4 i 2 cinquens. 2 cinquens. Aleshores, quina serà la més major, la més gran? La que està més a la dreta. 2 cinquens serà més major que 1/3 i 1/3 serà més major que 1/4. I ja tenim